Bona tarda, amb vosaltres un altre cop per fer un tutorial sobre l'acord signat de tancament de la model signat per Comissions Obreres de CIF i Catà. Quan es signa un acord es fa una comissió de seguiment, això ja existeix, es diu CETOM. D'acord, doncs Comissions Obreres de CIF i Catà, amb l'administració, fan una comissió de seguiment i UGT no hi participa. UGT fins a l'últim moment va estar a la mesa de negociació de l'acord, però al final a l'últim moment es va retirar, ara es dedica a escriure a màquina, còmodament, molt pacientment, esperar que els altres la vagin cagant, i a mesura que la van cagant, doncs UGT es dedica a escriure a màquina. La caguen ben sovint, i anem a posar un exemple de cagadeta de CETOM de Comissions Obreres de CIF i Catà amb l'administració. És el ball de xifres, el ball de places, a l'administració li agrada molt, de jugar amb les places, va improvisant, va traient, i han detectat que en una setmana que han començat a oferir places als diferents funcionaris de la model, 41 places de rehabilitació han desaparegut, 26 places d'oficines han desaparegut, 9 places de comandaments interiors han desaparegut. Això suma un total de, en una única setmana, entre rehabilitació, oficines i comandaments, doncs la friolera de 76 places que han desaparegut. Com el senyor Mundó, el seu equip, com que els agrada molt jugar a trileros, com poden fer desaparèixer, seguir jugant amb el ball de places, en aquest cas relacionades amb la segona activitat. Molts funcionaris de la model, veteranos, més de 57 anys, que són els requisits de la segona activitat, tindran més de 55 anys, més de 25 anys a interior o àrea mixta. Amb aquests requisits ja podrien començar a plantejar-se un funcionari, començar a pensar... Sí, em sembla que millor la segona activitat, sortir del mapa penitenciari, però sortir ben sortit pel propi peu, perquè això és un no parar de disgustos, doncs me'n vaig i demano una segona activitat. Doncs molt bé, per exemplaritzar això de la segona activitat amb el ball de places, doncs ens passem a fer un exercici ben senzill, d'acord? Aquí tenim les 15 places de segona activitat que en l'acord ens han oferit, i aquí tenim una paperina, no una, aquesta la tenim aquí, tenim 3 paperines, d'acord? 3 paperines que serà molt fàcil que amb aquestes paperines veiem què pretén fer l'administració amb el ball de xifres. Us en recordeu dels daus? Sí. Doncs, segons els daus els tirem, uns daus molt capritxosos, els tirem i ordenen els funcionaris per anar escollint plaça. Si parlem de segona activitat estem parlant de funcionaris força veterans, molts anys a la models, més de 57 anys han de tenir complerts, més de 25 anys a interior. Aquests funcionaris es poden acollir a la segona activitat. Posem, per exemple, que aquests són funcionaris molt veterans de la model, que tenen aquests requisits i que, com que són molt veterans, posem pel cas, és un exemple, segurament la realitat no és exactament així, però molt s'hi acostarà, que funcionaris de més de 57 anys, amb més de 25 anys d'interior, doncs, per exemple, decideixin anar cap a Barràs. L'administració, aquí tenim el centre de Barràs, aquests funcionaris arriben aquí i tenen la intenció, han arribat a Barràs, l'administració ofereix 40 places, un regalasso, un altre regalasso, incrementa places, busca places per Barràs, i ens en ofereix 40 als funcionaris de la model, i ens ofereix 15 places de segona activitat. Molt bé, doncs tenim aquests funcionaris que estan aquí, i un cop estan a Barràs, és quan es resol, ells fan la sol·licitud, i és quan es resol la segona activitat. D'acord? Per tant, aquests funcionaris que ja han arribat a Barràs i que estaven dintre d'aquestes 40 places, què fan? Es pugen al carro de la segona activitat la teníem aquí, d'acord? Doncs es van pujant al carro i resulta que desapareixen llavors, com que ja les han agafat, desapareix l'oferta de la segona activitat. Segona activitat per aquí, agafem, marxen del mapa i... Oh! Sí senyor, ja no tenim ninguna plaça de segona activitat. Molt bé, ho deixem aquí, ja no tenim cap plaça, i aquí, on tenien 40 places, inicialment a Barràs tenien 40 places perquè funcionaris de la model s'hi poguessin desplaçar, amb l'anada dels funcionaris de la segona activitat, amb l'anada d'aquests funcionaris de segona activitat que volien demanar-se la segona activitat i que arriben a Barràs, aquests funcionaris desapareixen a Barràs, i si inicialment tenien 40 places, amb un truc de màgia genial del senyor Mundó, que amb això és un crac, el senyor Mundó i el seu equip, ja no tenim 40 places, sinó que 40 places menys 15 de segona activitat, l'oferta real de places a Barràs seria, sí senyor, de 25
25 més 15, 40. Per tant, aquí hi ha un joc de trileria que només un autèntic crac de l'art i birloque, de la manipulació, del trilerisme, ho podria fer-ho. Qui és aquest crac? Ni més ni menys que el senyor Mundó. Ets el puto amo de la matemàtica. Sí, senyor. Com que al senyor Mundó li agrada molt jugar a tot això que estem dient, doncs segurament ara dintre de poquet començarà a negociar, d'acord? Començarà a negociar sobre el tema de, ja ho sabeu vosaltres, això és una xistera, la xistera típica del mag, si agafem una miqueta més de perspectiva, la xistera del mag. Ara, dintre de poquet, passarem a treballar-nos el tema d'un nou conveni. Bé, si fins ara hem fet tota aquesta manipulació, aquest joc de trilerismes, què pot sortir d'aquesta xistera? Preciosa xistera, què pot sortir d'aquesta xistera quan ens n'anem a negociar un nou conveni? Pot sortir un conill, poden sortir premis, poden ser sorpreses... No, si ens posem la mà per dintre, que carai, a veure què surt, sí senyor, què és això? Hombre, aquest el coneixem, no? Aquest el coneixem, aquí tenim el que sortirà molt probablement de tot aquest conveni. I tot això, si seguim amb aquests amics de sindicats, ja es diguin CETOM o ja ens portin al matadero, tot això és el que ens donarà el senyor Mundó. Molt bé, gràcies CETOM, gràcies sindicats per cuidar-nos tant i tant, i més ara que s'apropa una negociació de conveni. Aquí us informa de lo fàcil que és per CETOM quan està al costat de l'administració de comissions obreres, CATAC, administració, CESIF, CATAC, comissions obreres, anomenen CETOM, de lo fàcil que és. Aquí us informa de lo fàcil que és una plaça xollo, tenim una plaça xollo merescuda per l'antiguitat, d'un funcionari que se'n va a ras, agafa plaça de segona activitat i aquest mateix funcionari ocupa 2 places xollo, per tant, joc d'ofertes, joc de desaparició de places, joc d'enganys, joc de trilerisme. Aquí us informa.